I la Fundació Privada Redis ha acollit aquest dimarts una nova conferència en el marc del cicle Reus Ciutat de Pedagogues. En aquesta ocasió, la ponència ha estat dedicada a la figura de Teresa Miquel i Pàmies i ha anat a càrrec de la jove historiadora i investigadora docent a la URB, Neus Anglès Borràs. Durant la xerrada s'ha posat en valor la tasca de la pedagoga reusenca en l'ensenyament de la llengua catalana, tenint en compte que part de la trajectòria de la docent la va impartir en la clandestinitat durant el franquisme. L'acte també ha servit per reivindicar el paper de les mestres i pedagogues durant la primera meitat del segle XX, una feina poc habitual entre les dones del moment. El cicle Reus Ciutat de Pedagogues oferirà una nova conferència el proper 6 de març, en aquest cas dedicada a la figura de Cèlia Artiga. I jo crec que Teresa Miquel i Pàmies el que aporta, més enllà d'aquests ensenyaments de llengües, és una manera de veure la ciutat, una manera de veure la nació, una manera de veure la llengua que vertebra tot una mica la seva trajectòria professional, cívica i personal.